Bé, bon dia a tots i a totes els que heu vingut a aquesta roda de premsa. Nosaltres ens hem decidit a convocar aquesta roda de premsa degut a que aquest cap de setmana hem sigut reconeguts arreu del territori espanyol per la situació lamentable que presentava la nostra plaça de Bous, un esdeveniment que nosaltres assabentem que va celebrar-se ja fa gairebé un mes a través dels mitjans de comunicació i dels que nosaltres de seguida ens intentem posicionar en contra no només de la celebració d'aquest tipus de festejos, sinó de la imprudència de celebrar aquest tipus d'esdeveniments en una situació d'alerta sanitària com en la que ens trobem actualment. En plena segona onada, aquest cap de setmana hem sigut, com he comentat al principi, protagonistes en tots els mitjans de comunicació d'arreu del territori per la situació que presentava la nostra plaça de Bous, on hem pogut detectar que hi ha hagut consum d'alcohol i on l'ús de les mascaretes sí que pareix que ha sigut generalitzat, però on les distàncies de seguretat han brillat per la seva absència. A més, nosaltres des de l'Ajuntament de Vila-real, en la nostra funció com a regidors, des que s'assabentem que va a encetar-se aquest tipus de festejos, el que fem és registrar una pregunta per saber quins són els informes que la policia ha de realitzar després de la seva presència als actes taurins celebrats cada cap de setmana. A més, la nostra diputada a les Corts Valencianes, Mònica Álvaro, també ha registrat dues preguntes en dues ocasions, una que ja és del 21 de setembre per veure quina és la data de sol·licitud que fa el nostre alcalde per sol·licitar l'autorització de festejos taurins a la Conselleria de Sanitat, on sabem que en un primer moment es sol·licita que puguen acudir a l'acte taurí unes 800 persones i que Conselleria de Sanitat és la que tan sols li autoritza 400 persones. Sobre aquesta restricció que Conselleria de Sanitat li aplica, el nostre alcalde no fa cap comunicat en premsa i ens acabem assabentant setmanes després on comenta que tal vegada no siga rentable fer aquests festejos taurins amb l'aforament reduït de 400 persones. Nosaltres el que plantegem és que nosaltres no tenim cap culpa de que un esdeveniment no siga rentable o no per a una empresa privada, que a més no és de les nostres comarques, sinó que és d'altres llocs del territori espanyol i del territori del País Valencià. I a més també hem sigut sabedors que a la ciutat de Montcada també es planteja fer una festivitat taurina i finalment no acaba duent-se a terme i les entrades que la gent havia adquirit per acudir a aquesta plaça de Bous poden ser bescanviades per acudir a la plaça de Bous de Vila-real. És a dir, que la gent que acudís a la plaça de Bous del nostre municipi no només és gent de Vila-real. El cap de setmana passat ens trobem amb el cap de setmana del que seria la tradicional Fira d'Onda, un municipi amb gran tradició taurina, on les mesures sanitàries s'han vist restringides notòriament degut no només als rebrots que s'han produït els darrers dies, sinó també a aquest ambient festiu que respirava als dies propers al que seria la Fira d'Onda. Per la qual cosa també ha hagut molt d'enfado entre la ciutadania que sí que és amant d'aquests esdeveniments, la gent pròpiament taurina, no només perquè el muntatge d'una plaça de Bous en un municipi com Vila-real mai ha estat cap tradició, sinó perquè a les ciutats del voltant es trobem amb moltes restriccions i així sí que celebrem esdeveniments multitudinaris que no poden garantir les mesures de seguretat com és una plaça de Bous. Nosaltres ens quedem ara a l'espera de rebre les còpies dels informes elaborats per la Policia Autonòmica d'aquests esdeveniments, ja que la nostra diputada els va sol·licitar ahir, i esperem també saber quin ha sigut el cost per a tots els vilarealencs i vilarealenques del festeig taurí celebrat el dia 9 d'octubre, ja que sabem que aquests dies sí que eren patrocinats per l'Ajuntament de Vila-real. Això és el nostre posicionament, ja que des del minut 1 hem sigut el grup municipal Compromís els que ens hem posicionat obertament en contra de la celebració d'aquest esdeveniment i esperem ara obtindre respostes per seguir poder fent les nostres valoracions. Moltes gràcies per la vostra atenció i ara si teniu qualsevol pregunta directament. Jo pregunto, quan tingueu aquests informes de la policia, heu pensat en quines podrien ser les mesures o accions que emprendríeu? Nosaltres el que faríem seria valorar a veure quines han sigut aquesta situació i suposo que comentar-ho amb els nostres companys de la Conselleria de Sanitat per si ells també decidissin fer alguna valoració o emprendre alguna mesura i nosaltres ens sumaríem a qualsevol d'aquestes iniciatives.